Hola a tots i totes. En la formació d'avui explicarem la primera part de la gestió d'expedients, des de la revisió de la sol·licitud fins a l'atorgament, passant pel requeriment, i també farem la creació d'un expedient de forma manual. Abans de ficar-nos amb la gestió d'expedients, el que faré serà un petit resum del que tenim a la pantalla principal de TAIS, per ficar una miqueta en antecedents i veure una miqueta què tenim abans d'entrar en matèria d'expedients. Què tenim a la pantalla principal de TAIS? El primer que veiem és aquesta caseta d'aquí. En la que ens indica en quines convocatòries i resolucions formem part com a grups i usuaris. És a dir, tenim un enllaç directe a les nostres convocatòries i resolucions. Abans també teníem aquí tots els expedients que nosaltres estàvem de grups i usuaris, però per temes d'eficiència es va deshabilitar fa un temps. El que tenim després de la caseta són el mòdul de resolucions, que totes aquelles persones que han de parametritzar convocatòries tenen accés. Està integrat amb el RAIS i la BDNS i fiquem tota la informació de la convocatòria i de les bases reguladores. A la part de convocatòries tenen accés a aquelles persones que parametritzen el formulari. Aquest formulari a partir d'ara es fa amb HTML. Des d'aquesta part es tractarà també tota aquella documentació que es fa de forma conjunta, i també tindran accés totes aquelles persones que parametritzen, a part del formulari, també els atorgaments de forma massiva. La part d'expedients, que és la que veurem avui, tindran accés totes aquelles persones que gestionen expedients, sigui en quina sigui la seva fase, és a dir, si estan en fase d'atorgament, de sol·licitud o justificació, és a dir, tots els que gestionen expedients d'alguna manera tindran accés. La part de fiscalització, tenen accés a aquelles persones de la intervenció, com les persones que també gestionen expedients i resolucions per poder-los enviar a fiscalitzar. La part de gestió econòmica, tenen accés a les persones que fan moviments econòmics, tant de les convocatòries, és a dir, reserves de crèdit, com dels expedients, és a dir, atorgaments i justificacions. La part d'informes, cada vegada més està desapareixent perquè ara tots els informes es treuen des del BIU, ajuts i subvencions, però alguns informes encara queden disponibles en aquest mòdul. En aquest mòdul d'administració és on es donen permisos a altres usuaris. Qui sigui configurador o tingui permís d'administrar usuaris tindrà accés a aquest mòdul. Des d'aquí també es parametritzen els atributs específics i els atributs d'acció. Després tenim el mòdul de... Això no seria un mòdul, sinó que és un altre apartat, però també està en aquesta línia de color negre, com si fos un nou mòdul. És la part de documentació. Aquí tenim tota la informació d'entrades i sortides de documentació. Després tenim el mòdul de signatures per a aquelles persones que requereixin fer o signar algun document. I després tenim aquest punt d'informació en el que tenim diferents vídeos formatius i també tenim un manual d'usuari que ja tinc obert aquí, que en algun moment de la sessió veurem alguna cosa important. Després aquí tenim el nostre usuari, d'on el nostre departament o entitat i l'últim accés. I ara, amb aquesta breu introducció del que tenim a la pantalla principal, passarem al mòdul d'expedients i explicar una miqueta tot el que podem fer dins d'aquest mòdul. El que farem ara serà entrar dins del mòdul d'expedients. Normalment els beneficiaris ens envien les sol·licituds de forma telemàtica, però com ens trobem també que hi ha subvencions en el que el beneficiari pot enviar la sol·licitud en paper, el que farem serà crear un expedient de forma manual, com si rebéssim aquesta sol·licitud en format paper. Com ho farem? Anirem aquí al mòdul d'expedients,
Veieu que tenim dues opcions, la cerca i crear expedient. Començarem amb crear expedient i després us explicaré com es fa la cerca d'expedients. Cliquem a crear expedient. En aquesta finestra que se m'ha obert, el primer que li haig d'informar és el codi de la convocatòria de la que estem treballant, és a dir, de la que hem rebut la sol·licitud en format paper. Farem servir aquesta convocatòria. El canal de notificació, depenent de com s'hagi parametritzat la convocatòria, ens sortirà aquí diverses opcions. En aquest cas, només ens dona l'opció de telemàtic, per tant, seleccionarem aquesta. I el número de registre, aquí haurem d'informar el registre que s'ha presentat quan el beneficiari ha portat la sol·licitud en format paper. Jo em ficaré aquí un d'inventat perquè veieu què surt. Li donarem a cercar. El tràmit no s'ha de tocar. Em diu que s'han recuperat correctament les dades del registre d'entrada que li he ficat. Què em diu? Que la raó social és prova valentí. Aquí comprovaríem que el beneficiari és el correcte. Em surt la data de presentació de la sol·licitud. Aquí, en aquest cas, surt 2016 perquè, com l'he ficat una d'exemple, té aquesta data simulada, òbviament, ja que estem a preproducció. I ja passaríem a donar-li a següent. Si us hi fixeu com són les dades de registre, aquí jo ja no li puc informar res. Li donem a següent. I veureu que cada vegada se'ns van habilitant aquestes boletes de forma així de color verd i quan les tenim amb la informació introduïda ens surt el xec conforme ja ho tenim de forma correcta. Aquí l'haurem d'informar la informació del beneficiari, de la sol·licitud que tenim en paper. Li direm si és persona física o jurídica. En aquest cas li direm persona física. Marcarem el tipus d'identificació. En aquest cas tenim aquestes quatre opcions, NIF, NIE, passaport o document d'identitat estranger. M'inventaré un NIF. Li posarem el nom, el primer cognom. Si us hi fixeu, els camps que són obligatoris tenen un asterisc a la part de dalt. En aquest cas, el segon cognom no seria obligatori, però si ens l'indiquen a la sol·licitud, nosaltres el posarem. Igual que la nacionalitat, el gènere, etc. És a dir, si la informació la tenim, la introduïm. En aquest cas, puc anar baixant. Aquí ara m'indica les dades de contacte. Com us dic, jo, ja que ho estic fent a mode d'exemple, no ho fico tota la informació, però vosaltres, si la teniu, l'heu d'emplenar. Vaig a posar jo els camps que són obligatoris per poder avançar, ja que la creació manual d'expedients, en principi, no l'haureu de fer molt sovint. Carrer Castelló. Perdó, Castelló. Castelló, número 1, la província, posem el municipi. Aquí en el codi postal hi ha validació, és a dir, que si el municipi i el codi postal no coincideixen, és a dir, si el beneficiari s'ha equivocat, hauríem de revisar aquí el codi postal nosaltres mateixos. Correu electrònic. M'invento un. I aquí, tot i que el mòbil
i el telèfon no tinguin l'asterisc, sí que són camps obligatoris. Com ho sabem? Si jo ara li dic següent, veieu, cal informar el telèfon fixe o el telèfon mòbil. Tot i que no tingui asterisc, aquí li hem de posar. En el cas de que la sol·licitud informés de les dades bancàries, nosaltres podríem informar-les aquí. En el cas de que no les tinguem... A veure, que m'he equivocat amb el telèfon mòbil. M'havia deixat un número. Fixeu-vos també que aquí hi ha validació, tot i que no reconegui si el mòbil és correcte, si fiquem un mòbil amb els números que no toca, doncs ens informarà que hi ha un error. Com us comentava, si tenim les dades bancàries les informarem aquí, però si no les informem aquí, que sapigueu que les podeu informar més endavant. En el cas de que fos un compte corrent estranger, seleccionaríem també aquest flag. De moment no informarem dades bancàries. Hi ha moltes subvencions que no s'informa de les dades bancàries en la sol·licitud, sinó que després es requereixen més endavant de la fase de revisió. Fixeu-vos que ara ja m'ha deixat avançar, és a dir, ja he acabat d'informar la part del sol·licitant i ara passo a la part del beneficiari. Aquí el que puc fer és copiar les dades a partir de les dades del sol·licitant. Ell ja ens dona aquesta facilitat perquè normalment el beneficiari i el sol·licitant són la mateixa persona. Per tant, per jo anar una miqueta més ràpid, seleccionaré copiar dades des del sol·licitant. Si us hi fixeu, m'ha recuperat tota la informació que jo ja tenia i li donaré a següent. El destinatari no és una persona obligatòria a informar aquí al sistema de detalls. Si volguéssim informar les dades del destinatari, hauríem de clicar aquí al check i després podríem seleccionar les dades del sol·licitant, del beneficiari, o en el cas que fossin una persona diferent, informaríem les dades d'aquest nou beneficiari. Destinatari, perdó. Li dono a següent. Aquí a notificar és important fer un matís, és a dir, si el sol·licitant i beneficiari són persones jurídiques, és a dir, que sigui una empresa o un ajuntament, la persona a notificar ha de ser una persona física. Si no ho fem, el sistema ens indicarà que no pot ser una persona jurídica a notificar. Aquí, com jo li he informat que el sol·licitant i el beneficiari ja és una persona física, ja no m'obligarà a informar la cap persona física, ja que ja la tenim. En canvi, si fos un ajuntament, doncs sí que hauríem d'informar la persona jurídica de la persona física de contacte. Per tant, selecciono que em copi les dades del sol·licitant. A contacte seguirem fent el mateix per poder avançar. Representant, com jo ja he informat una persona física, em deixa no emplenar les dades. En canvi, si jo li hagués informat una persona jurídica, aquí ja em sortiria obligatòriament que he d'informar les dades. Presentador, el podem saltar. Aquí a TAIS està posat per algunes convocatòries molt concretes i no és un camp obligatori en el sistema. Li dono següent. I ara ja arribem a les accions i als atributs. TAIS es mou amb el que anomenem línies i accions, és a dir, allò per al que demanem la subvenció. Si és, per exemple, com aquesta convocatòria nostra, una convocatòria de cursos, imaginem que tenim dos cursos, un per a joves i l'altre per a la gent gran, aquí és on ens farà triar a quin curs estic demanant la subvenció. Per tant, li donaré a afegir.
i hauré de triar el tipus d'acció. En aquest cas, només n'hi ha un, cursos de formació. Li diré a l'any 2023. Informaré a la descripció que és un curs de formació. I si tingués tota aquesta informació d'agrupació, àmbit territorial, fi de període d'execució i inici, també ho informaria aquí. Però si us hi fixeu, només és obligatori els camps que tenen a l'asterisc. Per tant, aquí li ficaré el pressupost actual i el sol·licitant. Anem a posar a mode d'exemple que el pressupost són 5.000 euros i el sol·licitat també. Desaré. I si us hi fixeu, ara li haig d'indicar quins són els atributs d'aquesta subvenció. La temàtica del curs a impartir, tenim anglès o informàtica, això ha estat parametritzat com a atributs des del mòdul d'administració. Seleccionarem anglès, per exemple, i també tenim la informació sobre els alumnes que li donarem el curs i les edicions que farem. Per exemple, nosaltres estem demanant 5.000 euros per un curs que volem impartir d'anglès, en aquest cas, i li posarem d'exemple que el farem a 20 persones amb una edició. Si us hi fixeu, em torna a sortir aquí la part dels imports, és a dir, que si m'hagués equivocat podria revisar la informació aquí. Què més tenim aquí? Si us hi fixeu, la informació que he emplenat al principi de dades generals, dades específiques en el cas que en la sol·licitud ens informessin de subvencions que s'han sol·licitat i atorgat, també sortiria aquí, li podríem informar dels motius i d'inicis del període d'execució. En aquest cas no ho informarem i revisarem que els imports siguin correctes i li donarem a desar. Em diu que l'acció del curs de formació s'ha modificat i que l'acció realitzada ha estat feta correctament. Per tant, ara ja podem tancar. Si us hi fixeu, abans aquí, abans de fer afegir, no teníem res. Ara ja ens surt l'acció curs de formació. L'estat de la sol·licitud en aquests moments és sol·licitada, el pressupost i el sol·licitat. Per tant, una vegada revisem que aquesta informació és la correcta, li donarem a següent i arribem al resum final. Aquí tenim el resum de la informació que hem anat emplenant. Sí que ens fa informar del canal de referència. Els expedients, quan es creen, normalment aniran pel canal GSIT o UBT, perquè una empresa està obligada a tramitar de forma electrònica amb el canal empresa i els ajuntaments ho fan a través d'EACAT. Per tant, com estem creant la sol·licitud d'una persona física, li donarem a GSIT o UBT. En el cas de que tinguéssim el fitxer d'acusament, l'informaríem aquí, seleccionaríem el fitxer i l'adjuntaríem aquí. Tan simple com, a mode d'exemple, per exemple, ficaré això, i amb això ja se'm crearia el fitxer d'acusament. Per tant, ara ja estic en disponibilitat de donar l'alta d'aquest expedient. I fins aquí a la creació d'alta d'un expedient de forma manual, com si ens hagués arribat en format paper. Ara ja passarem a revisar-lo. En aquest tercer apartat, el que farem serà veure una visió general de l'expedient. Veurem l'expedient que hem creat ara de forma manual, ja que hem simulat com si el beneficiari ens enviés una sol·licitud en format paper. I ara ja passarem a revisar tota la documentació pertinent d'aquesta sol·licitud.
Aquesta seria la pantalla principal que ens ha obert TAIS en el moment de l'alta de l'expedient. Què tenim en la pantalla principal de l'expedient que hem creat? Tenim la informació de l'expedient. Aquesta codificació que tenim aquí és un seqüencial del codi convocatòria, a l'any i la informació del número de l'expedient. Després tinc la informació del beneficiari. Tot el que està en vermell ho puc seleccionar i se m'obre una pantalla amb tota la informació. En el cas que necessités editar alguna informació d'aquí, hauria de tenir el botó editar. I si us hi fixeu, ara sí que podria modificar alguna cosa si fos necessari. Tenco. També tinc la informació sobre la convocatòria de l'expedient en qüestió i l'última modificació d'aquest expedient. A la part de la dreta tenim en quina fase ens trobem, en quin estat està aquest expedient i el grup assignat de l'expedient. És molt important que sempre anem veient en quin estat es troba, perquè si sabem els estats, sabrem exactament quina és la tasca que hem de realitzar. Per saber-ho, és molt important, tinc aquí el manual preparat, en la part de la pàgina, a partir de la pàgina 408, tenim informació sobre els diferents estats i fases d'una convocatòria o d'un expedient. Com ara nosaltres ens trobem amb la part d'expedients, us ensenyo. El flux d'estats d'un expedient. Si us hi fixeu aquí, tenim la fase, que és el que us comentava, tenim la fase de revisió, i dins d'aquesta fase ens trobem amb els diferents estats que pot tenir un expedient. Ara mateix partim d'aquí i anirem veient una miqueta cap a on podem anar tirant a l'expedient depenent de com estigui la informació. Torno a TAIS, només us volia explicar això perquè és molt important el manual, almenys tenir els estats una miqueta clars, i si no, tenir-lo obert aquí com tinc jo i anar revisant el cas que sigui necessari. Què tenim en la pantalla principal de l'expedient? Anirem sempre d'esquerra a dreta i si tenim diferents apartats dins d'algun dels apartats de dalt, anirem subapartat a subapartat veient tots, també d'esquerra a dreta. Tenim aquí primerament les dades generals en la que m'informa del codi de convocatòria, el nom de la convocatòria, descripció, data de presentació i data de sol·licitud. Aquí és molt important tenir en compte que sempre haurem de fer servir com a punt de partida de la data de presentació. Per què? Perquè la data de sol·licitud seria la data en què s'ha creat l'expedient a TAIS. Hi ha vegades que la data de presentació i la de sol·licitud pot no coincidir, per tant, nosaltres sempre agafarem com a referència la data de presentació. Molt important, això. En aquest cas, tinc aquí el formulari de sol·licitud en PDF i després veiem que ens indica tres coses que poden ser més o menys, però en aquest cas ens indica tres. Ens diu que la documentació requerida està completa, que no hi ha documents pendents de signatura. En aquest cas, és molt probable que ens surti que la documentació requerida està completa, ja que no hi ha potser documents obligatoris, i ens diu que el sol·licitant té sancions. Com hem posat un sol·licitant amb un NIF inventat, l'hem ficat expressament per poder veure aquestes sancions. En el cas de que el beneficiari estigui amb algun incompliment o amb alguna sanció d'altres convocatòries, podríem veure aquí la informació. Tanquem. Aquí ara a la dreta ens fixem que veiem les fases dins de l'expedient, en quines ens anirem trobant i
quina seria la següent, és a dir, ara ens trobem en la fase de revisió, i seria el mateix funcionament que quan hem creat un expedient. Surt en verd i quan passem de fase surt un xec. A l'estat de la concessió ens diu que és oberta i si algú ens hagués deixat algun comentari hauria d'estar inclòs aquí. Si l'expedient està inclòs a la mostra, ho marcarem aquí. Què seria la mostra? Per totes aquelles convocatòries que es verifiquin amb, per exemple, pla de verificació o diferents formes de justificació, el que es fa és que no es revisen tots els expedients, sinó que només els que estiguin inclosos a la mostra. En el cas de que el nostre expedient estigués inclòs a la mostra, l'hauríem de seleccionar per aquí. Després tenim més a sota les dades econòmiques. Veureu que conforme anem avançant amb l'expedient, aquestes dades es aniran emplenant. En aquest cas, com estem en el principi, només tenim l'import sol·licitat i el pressupost, que són els que li hem informat anteriorment en l'alta de l'expedient. Si ens hi fixem, tornem aquí dalt, a la part de la consulta. Torno a apretar editar perquè ho veieu. És important entendre que quan una persona està amb el botó editar clicat, és a dir, en aquest estat de que jo estic ara editant alguna cosa, aquest expedient queda bloquejat per als altres usuaris, és a dir, només pot haver-hi una persona tocant un expedient. Una vegada hem revisat les dades generals, passem a veure què tenim a línies i accions. Abans de clicar aquí a línies i accions, el que us vull explicar és que, com a mínim, TAIS ha de tenir una línia i una acció, que vindria a ser com el programa i el subprograma de la subvenció. Això ho parametritza el que ha creat la convocatòria seguint el que diu les bases reguladores. Si jo, per exemple, dic que faig dos tipus d'actuacions diferents, com en aquest cas hem vist un curs d'anglès i un curs d'informàtica, això serien les línies. I si després, dins d'aquestes línies, tenim diferents tipologies d'alumnes, aquestes tipologies d'alumnes serien les accions. Anem a veure què ens surt. Si us hi fixeu, línies i accions, m'anticipo i us ensenyo que línies i accions anirà sortint en diferents apartats, val? Per què? Perquè ens va informant, depenent d'on es trobi aquestes línies i accions, de la informació pertinent. És a dir, com aquí estem en el resum, ens informa tota, però després veurem que si mirem només la sol·licitud línies i accions, només ens informa la part de la sol·licitud. D'acord? Torno a línies i accions del resum. I veiem que aquí ens torna a informar de les dades econòmiques de la nostra sol·licitud. 5.000 euros de pressupost i 5.000 euros de sol·licitat. Encara no tenim res més perquè no hem avançat l'expedient i, per tant, tota la resta d'informació surt amb import zero. Clicaré a cursos de formació i veiem que ens surt la informació que nosaltres hem estat parametritzant abans. Li hem dit que la temàtica del curs a impartir era d'anglès i que faríem un curs per a 20 persones amb una sola edició. Aquí tenim un registre de canvis en el que surt la informació de tots els canvis que ha sofert el nostre expedient. Per tant, això ja ho puc tancar. Aquí, en aquest cas, en el resum no hauria de fer res, però com està aquí us ensenyo la informació que surt. Però aquí encara no hauríem de fer cap acció. En el següent apartat de la sol·licitud tenim la informació de les dades bàsiques. Ens surt la data de presentació i la data de sol·licitud. Com us deia, torno a repetir, important tenir en compte la data de presentació.
ens surt l'origen de la sol·licitud. En aquest cas, com l'hem creat nosaltres, ens surt manual. Si el beneficiari ho fa de forma telemàtica, doncs sortiria aquí telemàtica. El canal d'entrada ha sigut presencial, notificació telemàtica, nosaltres li hem posat aquest número de registre i aquí tenim la informació del beneficiari. En el cas que volguéssim modificar alguna cosa o ens haguéssim deixat alguna cosa, ho modificaríem aquí. Passem a les dades específiques. Aquí el primer que tenim és la informació de Pangea, que és un altre aplicatiu que fan servir algunes entitats per portar la comptabilitat. En el cas de que vosaltres això ho féssiu servir, doncs aquí hauríeu d'informar les dates de resolució de l'atorgament i de pagament de la subvenció. Territori on s'imparteixen els cursos, aquesta informació és la que ha estat parametritzada com atributs específics. En el cas de que ens surti en blanc i tinguem la informació, ho emplenarem des d'aquí, d'acord? Per exemple, anem a ficar que el curs es fa a Sant Martí mateix. El Penedès, Barcelona. Aquí ens sortirà tota la informació que hem parametritzat des d'aquí, des d'administració, administrador de la configuració i conjunt d'atributs i atributs, que això és qui ho fa, és qui parametritza la convocatòria. Jo ara aquí podria dir-li desar, però no seria obligatori fer això, però bueno, si ho volem posar, ho posem aquí. Passem al següent subapartat de línies i accions. Aquí veiem que, com us deia abans, ens surt l'estat de la sol·licitud. Molt important aquest camp, després el veurem el per què. Sempre és important tenir en compte aquest estat d'aquí. Tenim el pressupost i tenim el sol·licitat. En el cas que fos necessari afegir aquí una acció, ho podríem fer des d'aquí, però normalment, com això ja ho hem parametritzat abans, o si ho hem fet una sol·licitud de forma telemàtica, tot això ja ens vindrà parametritzat. Endosaments. En aquest subapartat el que farem serà afegir, en el cas que sigui necessari, una entitat a endosar. Què significa això? Si nosaltres cedim el dret de cobrament de la nostra subvenció a una altra entitat o persona, ho posaríem aquí. En aquest cas, nosaltres no ho posarem. Passem al següent apartat de documentació. Aquí, si us hi fixeu, no tenim res, perquè com hem creat l'expedient de forma manual, no tenim documentació d'entrada. En el cas que el beneficiari ens hagués presentat de forma telemàtica tota la informació, ens sortiria aquí. Després tenim la informació de sortida, que és tota la informació que nosaltres enviem al beneficiari, i la documentació interna, que aquesta ni s'envia ni l'enviem, sinó que és informació del nostre interès i podem tenir aquí tot el que nosaltres vulguem. Ara, abans de ficar-nos a revisar la documentació i afegir-la tal com us he comentat, que aquí no hi ha res, l'afegirem nosaltres, us vull ensenyar com es fa la cerca d'expedients. Nosaltres abans el que hem fet és crear-ne un de zero, és a dir, com si el beneficiari ens l'hagués enviat en format paper. Ara anem a veure com es faria una cerca d'expedients en el cas de que necessitéssim buscar un expedient o tots els expedients d'una convocatòria. Ho farem des d'expedients, cerca d'expedients. Veiem aquí que el primer que ens surt és seleccionar l'opció dels meus expedients o tots els expedients. Aquí us recomano que sempre poseu tots els expedients. Per què? Perquè ens podem trobar que el nostre usuari no estigui configurat com a dins del grup de grups i usuaris de la convocatòria. Per tant, és important que sempre marquem tots els expedients per poder-ho veure-ho tot.
Si us hi fixeu, ara tenim molts criteris de cerca. Sí que és obligatori que almenys el codi de convocatòria el tinguem aquí seleccionat. Si no seleccionem una convocatòria, no podrem fer cap cerca. Aquí, per les persones que estigueu en un departament o entitat que teniu moltes convocatòries, jo en aquest cas, com puc tenir accés a tot, em surten moltíssimes i el que faig per poder traslladar-me de forma ràpida a l'expedient o convocatòria que vull veure és que escric exactament el codi. D'acord? I llavors aquí ja el selecciono. Anem a veure aquesta convocatòria, que és amb la que estem treballant el nostre expedient. I si jo ara li donés a cercar, em sortirien tots els expedients d'aquesta convocatòria. Què més podem fer servir aquí de molta utilitat? En el cas que nosaltres volguéssim buscar només aquells expedients que tenen un estat concret, podríem seleccionar-ho per aquí. És a dir, si jo volgués veure tots els expedients que estan atorgats per algun motiu, ficaria aquest criteri de cerca. En el cas de que tingués diferents línies de subvencions i només volgués revisar els expedients d'una concreta, doncs ho faria des de codi línia de subvenció. Si només necessito veure un expedient concret, per exemple, imagineu que necessito veure el 59, doncs jo podria aquí a codi expedient posar 059, no fa falta que fiquem tot l'expedient. En el cas que necessités filtrar per dates de presentació o per import atorgat, també ho podria fer per aquí. Aquests checks també són molt importants. En el cas que, com us comentava abans, necessitéssim revisar només els expedients que tenim en la mostra, seleccionaríem això. En el cas que volguéssim veure els expedients que tenen nova documentació, clicaria aquí. I en el cas que es volgués veure tots els expedients que tenen una sobreimputació, doncs podria seleccionar-ho aquí. Què més tenim com a criteris de cerca? Si us hi fixeu, aquí en la part de baix tenim diferents opcions de cerca que s'han parametritzat com atributs i s'han posat que siguin cercables. És a dir, si nosaltres en el moment de configuració de la convocatòria li posem que uns atributs siguin cercables, jo aquí podria venir i seleccionar segons els atributs que jo li he configurat, també posar-ho com a criteris de cerca. En aquest cas, no li posaré res. El que també us vull ensenyar aquí, abans de passar a la revisió de la documentació i els requisits, seria què tenim a la part d'operacions. Això ens serveix per modificar o canviar estats de forma conjunta, és a dir, jo aquí podria seleccionar diversos expedients i canviar-los l'estat. Molt important saber que per poder canviar l'estat és necessari que els tres expedients, en aquest cas que he seleccionat, tinguin el mateix estat. En aquest cas tinc dos de revisió, de sol·licitud, i un d'atorgat. Per tant, no em deixaria modificar aquests tres. Hauria de tenir, per exemple, aquests dos. En el cas que, com us comentava, necessitéssiu fer un canvi d'estat massiu depenent dels estats que tenen els expedients, doncs imagineu que, per algun motiu, podria venir aquí, dir que tots els expedients que estan en execució i justificació me'ls seleccioni i seleccionar-los tots. Si jo selecciono aquí, si us hi fixeu, em selecciona tots els que surten en la pantalla principal. En aquest cas només hi ha 19, val? Però ara us vaig ensenyar què passa si no li fico cap filtre. Em surten 20, de 20 en 20. Si jo necessités fer un canvi d'estat massiu dels 91 expedients, com ho faria?
no hauria de seleccionar això, sinó que, donant-li operacions canviar d'estat, em canviaria tots els expedients fins a un màxim de 300. Val? Sempre i quan, repeteixo, tinguessin el mateix estat. En aquest cas, no ho podríem fer perquè tenen tots els estats diferents. En el cas que jo necessités assignar un grup a diversos expedients, el seleccionaria i li marcaria aquí assignar grup. Aquest grup ha d'estar prèviament creat a grups i usuaris. En el cas que volgués generar documentació, també ho faria des d'aquí. Si volgués exportar tota la informació d'aquests expedients, ho faria des d'aquí. El que passa que, si us hi fixeu, em surt aquest missatge. Esteu a punt d'exportar tots els expedients. Recordi que també té disponible aquesta opció des del llistat viu, ajuts i subvencions. D'acord? És el que us comentava abans, de que cada vegada més tothom està fent servir el viu, ajuts i subvencions en lloc de treure aquests informes que tenim aquí. Doncs aquí, amb aquest exportar, passa una miqueta el mateix, però que sapigueu que l'opció encara està disponible. En el cas que volgués fer una consulta massiva de requisits, per exemple, podria fer-ho des d'aquí seleccionant aquells expedients que necessiti. I el mateix passa si volgués fer una extracció detallada XML de diferents expedients. I explicat això, passem ja a la revisió de documentació i de requisits d'un expedient. Una vegada hem creat un expedient de forma manual i també hem vist com es fa una cerca d'expedients, passarem a revisar tota la informació que tindríem d'un expedient, sigui part de la documentació o de part dels requisits. Per tant, anem a veure com ho faríem a talls. Fins ara hem vist la informació de resum i sol·licitud. Anem a veure la informació que tenim a la part de documentació. En aquest cas, com jo he creat aquest expedient de zero, no tenim res d'informació. El que farem ara serà afegir la informació que el beneficiari, en aquest cas, ens ha portat en el formulari de sol·licitud quan ha vingut per presentar la sol·licitud de forma manual. Li donem a afegir. En aquest cas li direm que la informació és del grup sol·licitud, però si haguéssim d'afegir d'un altre grup, ho podríem seleccionar també a partir d'aquí. Sigui un requeriment, una justificació, o si ens presentés, per exemple, un recurs o una al·legació. A tipus ens surten aquests quatre, que són els que han estat prèviament configurats en la part de convocatòria com a la tipologia de documents que són necessàries per aquesta subvenció. Per tant, vaig a posar, per exemple, el formulari de sol·licitud. Li dono a seleccionar. Aquí tinc preparats uns PDFs per anar més ràpid. Si us hi fixeu, el nom del document me'l posa automàticament quan jo li selecciono el fitxer a adjuntar. Revisió administrativa i tècnica, en el cas que jo aquesta revisió ja l'hagués fet prèviament abans de pujar aquí els documents i hagués vist que és correcte, jo ja podria penjar el document com a correcte en aquest moment, però no ho farem això. És a dir, el revisarem a posteriori. El codi d'arxiu Generalitat, sempre que ens vinguin aquests camps predefinits, no ho haurem de tocar mai. Per tant, li dono a desar i creo aquest primer document. Vaig afegir un altre. En aquest cas, podria ser el pressupost detallat. Dono a desar.
i veiem que ens ha creat els dos documents que jo li he donat a afegir. En el cas de que la sol·licitud ens l'haguessin enviat de forma telemàtica i amb tota la documentació, a l'expedient ens el trobaríem així, amb aquesta documentació i exactament amb el mateix format. L'únic que, com jo he creat el document des de zero, és a dir, l'expedient des de zero, he hagut d'afegir la documentació, però normalment la majoria de subvencions la gent envia de forma telemàtica les sol·licituds i, per tant, aquest pas d'afegir documentació moltes vegades no l'haureu de fer. Què tenim aquí? Tenim el tipus que nosaltres hem seleccionat en aquest cas. Després tenim el nom del document. En el cas que hi hagi algun comentari, sortiria aquí. I si us hi fixeu, també tinc la presentació i l'assentament. Què seria això? És la informació que, quan el beneficiari ens ha presentat de forma manual, nosaltres hem registrat. En el cas de que ens arribés la informació per una sol·licitud que sigui telemàtica, això ja ens vindrà donat. Per tant, abans de seguir cap aquí, el que farem, en el cas d'aquelles subvencions que tinguin sol·licituds en format paper, podem seleccionar els documents i dir-li operacions, registrar. Aquí a l'assentament posaré el mateix que he posat abans. I li donaré a cercar. Si us hi fixeu, surt el mateix que hem vist abans a l'hora de crear l'expedient, prova Valentí, i la data de presentació. Per tant, ja li puc assignar. I si us hi fixeu, ara ja m'ha introduït aquí la informació. Val? Molt important això per a aquelles sol·licituds que no les enviïn de forma telemàtica, és a dir, que nosaltres estiguem afegint la documentació. Després tenim la revisió tècnica i administrativa i les etiquetes, que veurem més endavant per què serveixen. Jo ara aquí el que podria fer és revisar ja la documentació, és a dir, imaginem que em reviso aquest formulari, l'obro, important aquí també, veieu que surt aquest nou, això surt per tota la documentació que jo encara no m'he revisat, és a dir, que ha arribat nova i encara no he obert. En el moment que jo obri aquí o directament em revisi la informació i li digui, per exemple, que el formulari me l'he revisat i està correcte, fixeu-vos que això es pot fer de dues formes, eh? Si volgués revisar diversos documents a la vegada, és a dir, imagineu que he revisat el primer document i he revisat el segon i els dos estan correctes. Jo podria fer operacions registrar, perdó, jo podria fer operacions revisar i dir-li que les revisions administratives i tècniques són correctes. En el cas que ho vulgui fer de forma individual, puc fer-ho també així o puc clicar al llapis i dir-li des d'aquí. Val? Això com vosaltres preferiu. Jo ho faig així, li dic operacions, revisar, i li dic que el formulari de sol·licitud és correcte, la revisió tècnica i l'administrativa també. Si us hi fixeu aquí, m'ha marcat aquests dos checks conforme la revisió tècnica i administrativa és correcta. Per al contrari, imagineu que jo estic demanant el pressupost detallat de l'actuació i m'arriba el pressupost d'una forma que no és la correcta i la que està indicada a bases reguladores. Per tant, no ens agrada com ens ha presentat el pressupost i creiem convenient fer un requeriment per dir-li que no és correcte. Com us comentava, fixeu-vos que com ja hem fet la part del formulari de sol·licitud, ja no surt aquí el nou,
ara anem a dir-li que el pressupost detallat no és correcte. Per exemple, li direm que la revisió administrativa sí que és correcta, però que la tècnica no ho és. I si us hi fixeu, aquí m'ha marcat com una X la revisió tècnica del pressupost. Jo aquí ja hauria acabat amb la meva feina de la revisió de la documentació, però ara veurem més endavant què més hem de fer amb això. Com us comentava abans, aquí tindríem la informació de sortida i la interna, que ni s'envia ni la rebem, sinó que és només nostra. Passaria ara a la part de revisió dels requisits. Si us hi fixeu, ens surten dos requisits que ja venen predeterminats en la convocatòria. Anem a clicar el primer. Si us hi fixeu, la descripció diu estar al corrent de pagament i em surt aquí un llapis. Important saber que hi ha dos tipus de requisits, els que són consultables i els que no ho són. Aquests requisits es configuren des de la part de convocatòries i serien tots els requisits que han de complir el beneficiari per poder rebre la subvenció. En aquest cas, només se n'ha creat dos. Anem a clicar el primer i veiem que aquest requisit té una consulta associada, és a dir, que el podem consultar de forma automàtica. Com ho faríem això? Li donaríem a afegir i, si us hi fixeu, ens surt nova consulta, és a dir, TAIS té integrada la consulta en PICA per consultar si aquesta persona compleix amb els deutes tributaris de l'Agència Tributària, la Seguretat Social i la AEAT. Deso i em diu, desitgeu realment realitzar la consulta? Sí, acceptar. El primer que us vull comentar aquí és que, com estem en el mòdul de preproducció, que és el de proves, la consulta no es fa a PICA com sí que es fa en el mòdul de producció. Val? Per tant, us explicaré què veiem aquí i què veuríem en el cas que estiguéssim a producció. Em surt la data i qui ha fet la consulta, en quin estat es troba aquesta consulta i després em surt la petició, la resposta i el resum. En el cas que estigués a preproducció, com ara, no em surt la informació ni la resposta ni a l'estat en curs se'm modificarà. Però, en canvi, si estigués a producció, sí que se'm modificaria l'estat i un cop hagués fet la consulta, tindríem una resposta i podríem veure que aquesta persona compleix o no amb els deutes tributaris. Per tant, com estem aquí a preproducció, el que farem serà donar-li, per exemple, si volem veure aquí el resum, ens sortiria com la informació, però el que farem serà dir-li que sí que compleix amb la consulta de deutes tributaris. En el cas que no complís, doncs li posaríem que no. Si, per exemple, tenim diferents requisits i hi ha algun beneficiari que no li apliqui algun requisit per el motiu que sigui, li ficaríem que no aplica. Li dono desar i, si us hi fixeu, m'ha canviat aquí el compleix dependent a sí. És important saber que per tots aquells requisits que no siguin consultables haurem de nosaltres revisar que compleixen amb el requisit. Per exemple, revisió del DNI. En el cas de que no tingués la consulta associada, jo hauria de revisar la documentació i verificar que el DNI és correcte i dir-li que sí que compleix. En aquest cas, sí que té una consulta associada de verificació de DNI i faríem el mateix procediment que hem fet amb el de deutes tributaris. Val? Revisaríem que tot és correcte i li diríem que sí que compleix.
En el cas de que ens enviessin alguna informació per donar compliment de que estan complint amb els requisits, ens vindria la informació aquí a documentació d'entrada. En aquest cas nosaltres no podem afegir res, però si el beneficiari ens enviés alguna cosa, sortiria aquí. Si necessitéssim afegir algun document intern per algun motiu, nosaltres podríem afegir-ho aquí sense cap problema i aquí es quedaria. No, ni tan sols s'enviaria ni passaria res. Simplement tindríem aquí la informació per al que necessitéssim. En aquest cas, com en aquesta convocatòria només té aquests dos requisits, ja podríem donar per correctes els requisits. Per tant, ara passaríem a la part de revisió. En aquesta part, el que tenim és la informació de la documentació, però englobada en el que es diu calaixos d'informació. És a dir, si jo tinc diferents tipus de document, em surten aquí, però si tingués diferents documents amb un mateix tipus, me'ls englobaria tot en un. És a dir, si jo tingués el formulari amb tres parts, doncs tindria formulari de sol·licitud i aquí em sortiria un 3. Si m'haguessin enviat diferents pressupostos, doncs també em sortirien aquí els que tingui. Per què es fa això així? Doncs perquè així es fa com una doble revisió de la documentació, però englobada en el tipus de document. Val? Per tant, ens en tornem aquí a la documentació. Hem vist que el formulari de sol·licitud era correcte i, per tant, jo ja podria anar aquí a revisió i dir-li que el formulari de sol·licitud és correcte. Com, en canvi, el pressupost detallat no me l'han indicat com tocava, jo seleccionaré i li diré que el pressupost no és correcte, incorrecte. Per tant, en aquest cas, tal com ha estat parametritzada la convocatòria, aquests documents no estan marcats com obligatoris, però ens podem trobar que hi hagi diferents documents que sí que siguin obligatoris. Val? Important saber que si un document és obligatori i té l'estat d'incorrecte o no té l'estat de correcte, no ens deixarà avançar en l'estat de... en el següent estat. Ara, una vegada hem revisat la informació de la documentació i dels requisits i hem informat aquí a revisió que hi ha una part que és incorrecta, jo ja podria agafar i dir-li que el meu expedient, la sol·licitud està incompleta o incorrecta. Si us hi fixeu, aquí tenim totes les opcions disponibles per poder anar avançant amb l'expedient. En el cas de que el beneficiari desisteixi o la sol·licitud sigui errònia, ho marcaríem per aquí. En aquest cas, el que jo faré serà dir-li que la sol·licitud està incompleta o incorrecta. Deso. I si us hi fixeu, m'ha canviat a l'estat de pendent de revisió de sol·licitud a pendent de requeriment. És important saber que els estats es poden anar modificant, és a dir, que si ens equivoquem o fem alguna acció que no toca, podem tirar endarrere i anar modificant els estats fins que arribem en un expedient fiscalitzat. Tant favorable com desfavorable, podrem anar modificant-ho. Fixeu-vos ara que, com us deia, tenim l'estat pendent de requeriment, però jo podria
tornar enrere. Què passa si torno enrere? Què tinc a l'expedient en revisió de sol·licitud? Per què torno enrere? Perquè us vull ensenyar què passaria si jo aquí, per exemple, m'equivoqués i li digués, en lloc de sol·licitud incompleta, li digués, per exemple, que el beneficiari desisteix. Fixeu-vos aquí, en la part de sol·licitud, me'n vaig a línies i accions i a l'estat de sol·licitud m'ha quedat com a desistida. Quan jo aquí abans tenia sol·licitada, ara m'ho ha modificat i em surt desistida. En el cas de que realment el beneficiari desistís, doncs ja estaria correcte, però si jo m'he equivocat, fixeu-vos que tornaria endarrere i la revisió de sol·licitud seria el meu estat d'ara, però aquesta sol·licitud a l'estat no me l'ha modificat. Per què us ensenyo això? Perquè és molt important que si aquest estat de sol·licitud se'ns ha modificat per un error nostre, vinguem aquí a cursos de formació i modifiquem aquest estat. Per què? Perquè si avancem a l'expedient ens deixaria avançar, però aquest estat se'ns seguiria mantenint així. I després, quan passéssim a fer la valoració de forma massiva, aquest expedient no ens el trobaria. Per tant, és molt important que vinguem aquí i li diguem que l'estat de la sol·licitud torna a ser sol·licitada. Val? Ara que us he explicat això de l'estat de la sol·licitud i hem ficat l'exemple de el beneficiari desisteix, us explico breument la diferència entre un desistiment i una inadmissió. El desistiment seria quan el sol·licitant decideix abandonar la sol·licitud voluntàriament abans de que es prengui una decisió sobre la mateixa. És a dir, que el sol·licitant renuncia al dret a obtenir la subvenció i no desitja continuar amb el procés de la sol·licitud. Els motius dels desistiments poden variar, com canvis de circumstàncies, falta de recursos o decisió de no seguir endavant amb el projecte. En aquest cas, la sol·licitud sí que es consideraria retirada, li marcaríem que el beneficiari desisteix, com hem ficat d'exemple, i així es quedaria l'expedient. En canvi, si féssim una inadmissió, seria quan la sol·licitud no compleix els requisits o condicions establertes per la subvenció específica que estan demanant. Això també pot ser per causa de diverses raons, com la falta de documentació, la presentació fora de termini, la no elegibilitat del sol·licitant o el projecte pues, no està ajustat als objectius de la subvenció. Així, de forma resumida, seria el desistiment és quan el sol·licitant decideix retirar voluntàriament la seva sol·licitud, mentre que la inadmissió és quan la sol·licitud és rebutjada per no complir amb els requisits o la documentació. Aquests dos estats que us he explicat, el desistiment i la inadmissió, serien estats finalitzadors que porten a la possibilitat de presentació d'un recurs. I fins aquí hem vist tota la part de documentació i de requisits, hem verificat aquesta documentació i també hem verificat que els requisits fossin correctes. Com en aquest cas la part de documentació hi havia una part que no estava correcta, ara en el següent apartat passarem a ensenyar-vos com es fa un requeriment de documentació. En aquest apartat el que veurem és com es fa un requeriment. Hem revisat la documentació i hem vist que una part de la documentació era incorrecta, i, per tant, ara veurem com es fa un requeriment dins detalls. Com estàvem dient
anteriorment hem vist aquí a la part de revisió que el pressupost detallat era incorrecte, hem revisat que la part de sol·licitud tinguéssim aquí a l'estat sol·licitada, ara ja estaríem en disposició de dir-li que aquest expedient, la sol·licitud és incompleta o incorrecta. Em diu que l'expedient ha passat en l'estat pendent de requeriment i, per tant, el que veurem ara és com fem aquest requeriment. Des d'on es fan aquests requeriments? Els podem fer des de la part de revisió, directament des d'aquí, seleccionant aquell document o grups de documents que estan incorrectes i donant-li a iniciar requeriment. O el que podem fer és, dins de requeriment, afegir i crear un requeriment des de zero. Com ho faria jo? En el cas que tinguem aquí la documentació que està malament, ho podem fer des d'aquí, iniciar requeriment, i em diu, desitgeu iniciar un requeriment dels documents seleccionats? Li diré que sí. Si us hi fixeu, TAIS ens ha creat aquesta fitxa amb el detall del nostre requeriment. Tenim el codi que anirem, el portarem a... Tenim el codi que tindrem tota l'estona el mateix, que ens servirà per posar les etiquetes als documents i veurem per què el necessitem. Ens surt la data de creació i el creador i l'última data de modificació d'aquest requeriment. En la part de descripció li posaré requeriment d'esmenes de la sol·licitud. Val? Això sempre es fa així per distingir els requeriments que fem en la fase de sol·licitud o, per exemple, els que farem després en la fase d'aportació o de justificació. Per tant, posem aquest solc de sol·licitud, veiem l'estat del requeriment i la data límit. Aquesta data límit és molt important. Ara veurem quan l'hem de posar. De moment encara no podem fer res. El que sí que podem fer és, com hem ficat aquí informació, li donem a desar i em diu que s'ha actualitzat el requeriment. On t'ha anat aquest requeriment? A la part de requeriment. Si us hi fixeu, és el codi aquest que us he comentat que el tindríem durant tot el procés de requeriment. Cliquem i tornem a la pantalla que estàvem anteriorment. Fixeu-vos aquí a tipus de document que em surt ja a informació amb el pressupost detallat de l'actuació. Per què? Perquè jo quan he vingut aquí l'he clicat i li he dit iniciar requeriment. Llavors el que ha fet és directament fer un requeriment sobre el pressupost detallat. Si en canvi hagués vingut aquí i li hagués donat afegir, si us hi fixeu, en aquest nou requeriment ja no em surt tipus de documentació. Per tant, torno a requeriments, aquest el puc eliminar per no confondre, i seguim amb el requeriment que estàvem fent. Imaginem que, a part del pressupost detallat de l'actuació, segons les nostres bases reguladores, també era obligatori que ens presentés una memòria que no ha fet. Per tant, aquí a tipus de document li podem fer afegir i veiem que automàticament ja ens surt aquesta memòria que nosaltres estàvem comentant. Per tant, la selecciono i li dono a desar. I si us hi fixeu, ara tinc dos documents del grup de sol·licitud, un pel pressupost detallat i l'altre per la memòria descriptiva. Em diu que aquests dos tipus de document estan en pendent d'enviament. Què faré ara? Seleccionaré el llapis,
i se m'obre un comentari. Aquest comentari, tot i que en els comentaris fins ara hem anat veient no fossin potser tan importants, aquest comentari d'aquí sí que és molt important perquè és la informació que es reflexarà després en el requeriment. Per tant, hem de ser el màxim possible decorosos i detallats perquè el beneficiari sàpiga el per què li estem fent un requeriment d'aquest document. Per tant, en el pressupost li direm el pressupost no està tal i com indiquen el punt 8.2 de les bases reguladores, per exemple. D'acord? Tot el que nosaltres li facilitem la feina, doncs serà millor per ells i també per nosaltres, perquè és possible que si no entenen què li estem requerint, ens contestin de forma errònia i haguem de tornar a fer un altre requeriment. I en la memòria descriptiva, com no ens l'han presentat, el que farem serà dir-li manca la presentació de la memòria. Una vegada hem ficat aquests dos comentaris, el que farem ara serà afegir el document de sortida. Què seria el document de sortida? La informació que nosaltres li enviarem al beneficiari i que ell rebrà en la seva carpeta del ciutadà. Com ho fem? Fem afegir. Si us hi fixeu aquí a grups, com ja estem dins d'un requeriment, ja no ens dona opció de poder seleccionar un altre grup, ja que entén TAIS que només pot ser del grup requeriments. El que sí que podem és seleccionar el tipus. Si haguéssim de fer un requeriment del compte justificatiu, seleccionaríem aquest, i en canvi ara el que farem serà un requeriment individual d'informació. Si requerís signatura electrònica, seleccionaríem aquí. Val? Quins tipus de signatura tenim? Tenim el certificat digital, el portasignatures o el segell de l'òrgan. Els més típics són el certificat digital i portasignatures. Quina diferència hi ha entre un i l'altre? Que si seleccionem el certificat digital, la persona que signa ha d'entrar dins del sistema, anar a signatures, a la part aquesta que havíem vist aquí, a la part de dalt dreta, veure quines signatures té pendents i des d'allà signar. En canvi, si fem servir el portasignatures, la persona que signa rep un correu electrònic i el mateix flux del correu ja fa que no hagi d'entrar a TAIS. Una altra diferència seria que amb el certificat digital només pot signar una persona i amb el portasignatures podem assignar diverses. D'acord? Això, qui parametritza la convocatòria, ens ha de dir si és un certificat o és en portasignatures. Per tant, com aquí estem a preproducció i no es poden signar els documents ni res, nosaltres li marcarem que no requereix signatura electrònica. Després ens dona l'opció del document que nosaltres enviarem al beneficiari, pujar-lo des del disc o des d'una plantilla ja prèviament parametritzada TAIS. En aquest cas, com nosaltres tenim una plantilla ja feta, seleccionarem plantilla, i al nom del document li direm requeriment. Aquí és important que en lloc de posar espais posem una barra baixa, val? Perquè ens hem trobat a vegades que ha donat algun error. En principi està solucionat, però per si de cas aquí
jo sempre recomano posar-li una barra baixa. Requeriment d'esmenes de la sol·licitud. Com us comentava abans, quan el codi arxiu ens vingui parametritzat no tocarem res i li donarem a desar. El document de sortida, requeriment d'esmenes, s'ha generat correctament. Si us hi fixeu, abans aquí no teníem res i ara automàticament ens ha creat una plantilla que anem a obrir i anem a veure què tenim. Si us hi fixeu, automàticament TAIS m'ha creat aquesta plantilla gràcies a que qui parametritza la convocatòria ho ha fet així, és a dir, ja aquesta plantilla prèviament s'ha pujat a TAIS i si us hi fixeu, em surt la documentació a presentar amb el comentari. Per això us deia que era molt important que els comentaris que poséssim a la part de dalt, a tipus de document, fossin el màxim entenedors possibles pel beneficiari. En el cas que reviséssim això i veiéssim que hi ha alguna cosa que no està bé, imagineu que m'he equivocat i en lloc del punt 8.2 de les bases reguladores resulta que és el 3. Què hauria de fer? Hauria de modificar-ho aquí i donar-li a desar. Podria tancar. Significaria que TAIS ja m'ho ha modificat? Doncs no, perquè com aquest document l'han baixat en el nostre ordinador, el que m'ha fet el sistema és que m'ho ha modificat aquí, a baixades, però en el document aquí no. Per tant, si jo volgués ara modificar això, hauria de clicar al llapis. I si us hi fixeu aquí que tinc el fitxer, li hauria de dir modificar, me n'aniria a baixades del meu ordinador i en aquest document d'aquí, que jo ja he desat amb el 8.3 en lloc del 8.2, el tornaria a pujar. Fixeu-vos que em diu ara si vull desar això. És molt important, tot i que el desar sempre estigui aquí baix, a l'hora de modificar un document, que també el desem aquí. Per tant, ara sí que ja estaria correcte el canvi que nosaltres hem fet. Què més farem aquí? Si us hi fixeu, aquest requeriment té l'estat en elaboració. Per tant, el que jo vull fer ara és enviar, un cop ja revisada la plantilla i que tot sigui correcte, jo ja voldria enviar aquest requeriment. Per tant, el selecciono i li dic operacions, enviar requeriment. Però, què passa si li dono? Fixeu-vos. Em diu que el document seleccionat ha d'estar en estat finalitzat. Per tant, abans de poder enviar aquest requeriment, m'haig de fixar que aquest estat sigui en finalitzat. Per tant, li donaré opcions, canviar d'estat, i quines accions disponibles em surten? Passar a revisió i passar a finalitzat. Com aquí a TAIS no es poden signar, no surt passar a signatura, però a producció aquí també surt passar a signatura. Per tant, en el cas que jo requerís que aquest document el revisés algun altre grup d'usuaris o una assessoria jurídica o la persona pertinent que convingui, li diria passar a revisió. Però, com estem aquí a preproducció, no fa falta que ho revisi ningú, sinó que nosaltres directament farem passar a finalitzat. Ara què? Sí que tinc el requeriment finalitzat, sí que li puc dir
Enviar requeriment. Fixeu-vos que se m'ha obert aquest paquet d'enviament. Si tingués diversos requeriments, podria afegir diferents requeriments en un mateix paquet d'enviament. En aquest cas, com jo he ficat els dos tipus de document en un sol, només tenim un paquet d'enviament. El que posem aquí a nom de paquet, hem de tenir cura també perquè és el que quedarà informat en l'assentament del cercat. Aquí ja podem escriure normal, sense barres baixes. A la sol·licitud. Fixeu-vos que el canal d'enviament em surt predefinit telemàtic i ara em dona tres opcions. Notificar, que es fa amb Enotum, publicar, que seria per tots aquells enviaments que vagin a través d'EACAT, és a dir, per ajuntaments i diputacions, i com nosaltres el que estem fent és per una persona física, farem notificar, ja que això és el que s'enviarà per Enotum. La tercera acció seria el cancel·lar per si ens haguéssim equivocat i volguéssim tornar enrere. Per tant, li dic notificar i envio. Em diu que la tasca d'enviar requeriments ha finalitzat. Si us hi fixeu, aquí a la part d'enviament em diu pendent de notificació telemàtica. Si estigués a producció, al cap d'uns minuts o d'una estona, aquest enviament em sortiria com que ja ha estat enviat. Val? Aquí a preproducció sempre se'ns quedarà així. Què més puc fer aquí en el requeriment? Molt important, com us comentava abans, tenim la data límit. Quan puc emplenar aquesta data límit? En el moment que em surti a la part de documentació de sortida, ens sortirà el requeriment que nosaltres hem enviat i aquí en enviament ens sortirà que això ja ha estat enviat i ens sortirà aquí la data de notificació conforme el beneficiari ha obert aquest requeriment en la carpeta del ciutadà. Quan nosaltres hem vist que aquesta notificació ja tenim la data, haurem de venir en el nostre requeriment i dir-li la data límit a partir dels 10 dies un cop veiem la data de notificació. És a dir, imaginem que el dia 17 veiem que ens ha notificat, doncs comptaríem 10 dies hàbils o naturals, depenent del que ens indiquin les bases, comptaríem els 10 dies i, per exemple, posaríem que la data límit és l'1 d'agost. En aquest moment jo li diria desar, i inclús li podria dir que aquest requeriment ja està enviat. Abans de fer això, però, el que és important és que aquí, a tipus de document, veiem que hi ha aquest camp d'enviar accions de documentació. Què seria aquest botó? És molt important pel beneficiari i per nosaltres que, un cop hem informat de la data límit, cliquem aquí. Quan cliquem aquí, ens diu si volem enviar la documentació requerida. Què fa aquest camp? Habilita en la carpeta del ciutadà diferents calaixos d'informació perquè ell ens pugui presentar la documentació en cada un d'aquests calaixos. Què significa els calaixos? Doncs tindríem un calaix pel pressupost
i un calaix per la memòria. En el moment que ell ens introduís la informació en la carpeta tal i com nosaltres li hem parametritzat perquè tingui aquests dos calaixos, a nosaltres la informació que ell ens enviï ens arribaria ja tipificada amb la documentació i la tipologia que nosaltres estem requerint. Si no ho féssim això, no és obligatori, però sí que ajuda molt a nosaltres i al beneficiari. Per tant, li dic que desitgem enviar la documentació requerida. I em diu que la tasca ha finalitzat. Repeteixo, com estic aquí a preproducció, aquest estat se'm quedarà així, però a producció, al cap d'uns minuts, veureu com aquest estat s'ha modificat. En aquest moment, jo podria modificar l'estat del requeriment i dir-li que aquest requeriment ja ha estat enviat. Com jo tinc aquest expedient en l'estat pendent de requeriment, també podria dir-li canviar d'estat i dir-li que aquest requeriment ja ha estat enviat. Si us hi fixeu, ara l'estat d'aquest expedient és requerit i ara ja seria qüestió d'esperar que el beneficiari ens contestés enviant-nos la informació que pertoca. Què rebrem nosaltres per part del beneficiari? Anirem a simular ara aquí a la documentació d'entrada com si el beneficiari dins d'aquest període de 10 dies ens contestés amb la informació que li hem requerit. Com us he, torno endarrere una mica per recordar això que us he ensenyat aquí i ara us entendreu el perquè. El botó d'enviar accions de documentació que servia per als calaixos, imaginem què passaria si el beneficiari no fes ús d'aquests calaixos i ens enviés la documentació de forma genèrica. Ens trobaríem, per exemple, imaginem que al grup li posem altres i a tipologia també. Anem a ficar el pressupost, aquest cop detallat. I anem a afegir la memòria que no ens l'havia enviat en un principi. I desem. Aquí veiem com el beneficiari que no ha fet ús de la carpeta del ciutadà amb els calaixos d'informació que nosaltres li hem preparat, ens ha enviat directament la informació per un formulari genèric i ens ha arribat la documentació així, amb aquesta tipologia. A nosaltres així no ens va bé, i us explico el perquè. Si ens n'anem aquí a la part de revisió, veurem que la informació ens ha quedat aquí com a altres i a nosaltres ens interessa que ens quedi tota junta en la mateixa tipologia. En aquest cas, tal i com està parametritzada la convocatòria, no seria obligatori, però en totes les convocatòries sempre el pressupost i la memòria és obligatori. Per tant, necessitem que aquests documents, tot i que aquí no digui obligatoris, nosaltres ho treballarem com si sí que ho fossin i, per tant, necessitem que estiguin tipificats com toca. Me'n torno a documentació. Imaginem que tinc aquí aquesta documentació. Com puc revisar aquesta documentació? Puc fer-ho directament des d'aquí o el que també podria fer és anar-me'n dins del requeriment i adjuntar la informació aquí a documentació d'entrada. Si el beneficiari hagués fet ús
dels calaixos d'informació que nosaltres li hem donat disponibilitat per fer-ho, apretant aquí enviar accions de documentació, ja ens hagués vingut aquí la informació adjuntada. Però com en aquest cas no és així, el que sí que podem fer és associar-ho des d'aquí. Per exemple, tenim el pressupost detallat i la memòria, que podem adjuntar aquí i fer la revisió directament des d'aquí. Què hauria de fer? Em baixaria el pressupost, el document, revisaria si està o no correcte i anem a fer veure que tot està correcte. Com ho faríem això? Clicaríem aquí el llapis. El primer que faria és aquí a grups i altres dir-li, és a dir, reclassificar aquests documents i dir-li que això és el pressupost i li diria que ara sí que és correcte. Li dono el desà, ho he hagut de fer una miqueta més petit perquè si no, no em sortia. Ara ho faig més gran. El mateix faria, fixeu-vos que ara tinc aquí el pressupost detallat, però aquest altre encara el tinc aquí. Li diria que això és la sol·licitud i és la memòria descriptiva. Des de dia. I què m'ha passat? Doncs que li he donat a desar, però no li he dit que la revisió administrativa i tècnica és correcta. Cap problema. Torno a obrir i li dic que ara sí que és correcte. Si us passa a vegades que per la pantalla com la teniu no us deixa veure el desar, el que faig jo és apreto el botó control i amb la rodeta del ratolí tiro una miqueta per fer-ho més petit. Li dono a desar i ja puc tornar a ficar-ho més en gran. Què m'ha fet Thais? Si us hi fixeu, l'etiqueta que comentàvem al principi me l'està posant en tots els documents que tinc aquí dins. I després, aquesta etiqueta me la trasllada també aquí a la part de documentació. Si us hi fixeu, aquí també hauríem d'haver fet operacions registrar per tenir la data de presentació. Ara no ho faré perquè com jo estic fent servir aquest assentament simulant-ho, doncs no tindria molt de sentit posar el mateix perquè em sortiria la mateixa informació i quedaria pitjor que deixant-ho en blanc. Vosaltres aquí, si ens arriba la documentació de forma telemàtica, ja ens sortirà, però si ens trobéssim que algú ens envia la informació en format paper, doncs hauríem de ficar també l'assentament igual que hem fet amb els documents inicials. Val? Però com tothom ho envia segurament de forma telemàtica, això ja ens vindrà donat. Com us comentava, aquí a les etiquetes jo puc clicar i automàticament em portaria la informació del requeriment que he fet. Per tant, jo ara aquí, què hauria de fer? M'aniria al requeriment, el seleccionaria i li podria dir que aquest requeriment ja està esmenat. Me n'aniria a documentació, revisaria que tot aquí ho tinc tot correcte, amb el tipus de documentació, amb la revisió administrativa i tècnica, i ja passaria a la part de revisió. Com us comentava abans, si us hi fixeu, com això ho agrupa amb calaixos d'informació, la sol·licitud, que ja la tenia correcta, no haig de fer res. La memòria, fixeu-vos que surt un document perquè no ens havia presentat la memòria i ara sí, per tant li diria que aquesta memòria ara sí que és correcta.
I, en canvi, a pressupost detallat, tinc dos documents. Per què? Perquè tinc el pressupost inicial, que era incorrecte, i també tinc ara el pressupost detallat. Per això és important entendre el que us comentava de calaixos d'informació. Li diria que aquest pressupost... Ara sí que és correcte. Què seria el següent? Dir-li canviar d'estat i dir-li que ara aquestes esmenes sí que estan presentades. Amb quin estat m'ha quedat? M'ha quedat un altre cop en l'estat inicial de revisió de sol·licitud. Per què? Perquè si ens hi fixem en el manual d'usuari, faig una mica més petit, nosaltres comencem amb la revisió de la sol·licitud, el que fem és enviar un requeriment i una vegada està requerit i les esmenes estan presentades correctament, em torna en la fase inicial. Què li haig de dir jo ara? Doncs li diria que ara sí que la sol·licitud és correcta. I fins aquí hem vist com faríem tot un procés de requeriment, hem vist com el beneficiari ens ha contestat, en aquest cas ens ha contestat de forma correcta, però si ens hagués contestat erròniament una altra vegada, hauríem de fer un altre requeriment. El que farem ara, ho hem vist de forma individual, us ensenyaré com fer un requeriment de forma conjunta per diversos expedients. Ara que hem vist com hem revisat tota la documentació i hem fet un requeriment de forma individual, passaré a ensenyar-vos com es fa un requeriment de forma conjunta. És a dir, en lloc de fer-ho per un sol expedient, us ensenyaré com fer-ho per diversos expedients a la vegada. Això es fa des de fora de l'expedient. Ens hem quedat aquí en l'apartat anterior. Hem vist que una vegada la sol·licitud era correcta, l'estat ens ha passat a valoració. Fixeu-vos que, torno al manual, una vegada nosaltres li diem que la sol·licitud és correcta, ja passem a la fase d'atorgament, és a dir, que ja no estem en la fase de revisió, ja passaríem en la fase d'atorgament. Val? Com faríem per fer un requeriment de forma conjunta? Ja no ho faríem des de la part d'expedients, sinó que tot el que es fa de forma conjunta es fa des del mòdul de convocatòries. Per això és important el que us comentava abans, de que tot i que vosaltres no parametritzeu res de part del formulari o de la part de convocatòria, si heu de fer requeriments o atorgaments de forma massiva, també serà necessari que el vostre usuari tingui accés a la part de convocatòries. Cercaríem la nostra convocatòria. I a la part de tramitació, que és des d'on es fan totes les tramitacions de forma conjunta, tant sigui de la fase d'atorgament, dels requisits, de l'execució justificació o de la documentació de sortida que nosaltres enviem de forma massiva. Per tant, si nosaltres hem de publicar de forma massiva a l'e-tauler, ho farem des d'aquí. Clicarem a documentació de sortida, li donarem a editar i el que farem ara serà afegir documentació de convocatòria. Què hem de seleccionar aquí? De quin grup? En aquest cas, el que nosaltres ara farem és un requeriment de forma conjunta, per tant, selecciono grup requeriments. Si necessités fer inadmissions o desistiments o atorgaments,
seleccionaríem també per aquí. Tipus, només hi ha un tipus de requeriment. En el cas que requerís signatura electrònica, ho marcaríem aquí, però com a preproducció no es pot signar, nosaltres això no ho marcarem. En el cas que disposem també d'una plantilla, ho podem seleccionar aquí. Li posaré requeriment d'esmenes conjunta. Si us hi fixeu, aquí tinc tota la informació de documentació que s'ha anat creant al llarg d'aquesta convocatòria. És important que, com sempre trobarem tanta documentació a la part de sortida o interna, ens fixem molt en les dates de modificació. Per tant, com jo ara acabo de crear això, hauria de buscar primer de tot el meu nom i després veure que la data és la d'avui. Per tant, aquest seria el requeriment que m'ha creat el sistema. Què faria jo ara? Obriria el requeriment i revisaria que tota la informació sigui correcta. Normalment aquí el que jo ara faria, em sortiria una plantilla i a aquesta plantilla li hauria d'afegir la informació de totes les persones en les que se'ls fa un requeriment. Llavors, quan això estigués correcte, jo ja podria dir-li operacions, canviar d'estat. El mateix funcionament que quan fèiem un requeriment individual, és a dir, l'hauria de passar finalitzat abans de poder-lo enviar. I ara ja estaria en disposició, una vegada revisat i una vegada té l'estat finalitzat, dir-li crear enviament. Si us hi fixeu, em diu que el document ha de tenir vinculat com a mínim un expedient. Doncs anem a vincular-lo. Què significa això? De que nosaltres hem de triar quins expedients volem posar a dins del requeriment. Si nosaltres ho fem des d'aquí, automàticament el requeriment se'ns crearà amb la informació que li posem d'expedients a vincular. Per tant, el que aquí podríem fer és, per exemple, seleccionar per estat. Val? Si jo, per exemple, necessités que només em sortissin els expedients que tenen a l'estat pendent de requeriment, ho seleccionaria aquí. Per exemple, jo ara aquí no li posaré cap estat, simplement faré cercar i li diré que em fiqui doncs, alguns expedients d'aquí. Per exemple, a veure si tinc algun. Torno a dir vincular, a veure si tinc algun expedient en l'estat pendent requeriment. A veure si n'hi ha algun, no en tenim cap. Bueno, seleccionaria, per exemple, els que necessités i veuria com ara ja m'ha vinculat en aquest requeriment d'esmenes conjunta, em surten aquí la vinculació, em surten els expedients que jo li he afegit. No tindria sentit per ficar aquests expedients perquè no tenen l'estat que pertoca, però a mode d'exemple em serveix per ensenyar-vos com es fa el requeriment de forma conjunta. En el cas que necessités afegir-li més documents, en lloc de clicar les anelles, clicaria el més i podria afegir més expedients. D'acord? Hauria de tirar endarrere i tornar-li a afegir. Una vegada tinc
la vinculació feta i el document en finalitzat, ara ja sí que estic en disposició de crear l'enviament. Em surt el nom de paquet d'enviament. Conjunt. Li posaria aquest nom, per exemple. I em diu que la petició de generació de paquets s'ha registrat correctament. Com és aquesta publicació es fa a través de l'etauler, no hauríem d'esperar que Enotum ens contesti la data de després de la publicació, ja ens sortiria com a la data d'inici del període d'al·legacions. És a dir, el període en el que el beneficiari ens podria contestar el nostre requeriment. És important que en la fase de sol·licitud revisem tota la documentació que tenim abans de fer un requeriment. I un cop requerit, després podem anar a la cerca d'expedients, com hem vist abans, i, per exemple, el que podríem fer és seleccionar la nostra convocatòria i marcar tota la T-nova documentació per anar veient si tots els expedients que nosaltres hem requerit ens han enviat nova documentació. I fins aquí la primera part de gestió d'expedients, en la que hem vist com afegim documentació, com la revisem, com fem un requeriment i com fem un requeriment de forma conjunta.